Separació jo crec que hi tenim por i li tenim correctament, perquè no és el nostre estat natural, diguéssim, estem fets per la comunió, no per la separació. Llavors, quan un tasta la separació, és com que els colors de la vida es tornen grisos, no? Quan està separat i de sobte dius, com pot ser que la vida no tingui sentit? Doncs és així, perquè el sentit el trobes en el diàleg, no? Jo ho crec així. La soledat, com deia, es matisa i és diferent. Llavors aquí jo sí que apel·lo a la socialització aquesta, de si tu realment has tingut models, les dues coses d'abans, no? Si has tingut models i oportunitats vitals. Si tu cada vegada que has estat sola no has baixat, saps? No has entrat dintre d'aquest espai que la solitud te la fa fecunda, aleshores solitud, separació, angoixa i marxes. I si no has tingut persones que t'hagin ajudat a parlar-ne, que te n'hagin parlat en positiu i sobretot no t'han parlat en paraules, sinó que tu hagis vist, no? Jo què sé, per exemple, una mare o un pare, sobretot una mare, que digui és que me'n vaig de recés 2 dies. Com? De recés 2 dies? On se'n va? A meditar. I on se'n va? I es queden els nens amb el pare perquè la mare se n'ha anat 2 dies en silenci. No sé, on ha volgut, no? En un monestir, però una casa de colònies o soleta amb un vaixell, jo què sé, però això és pels nens i els està donant com una idea de sol i després torna i aquella mare és més lluminosa que abans, no? Doncs aquesta criatura ja comença a associar soledat amb una possibilitat de quelcom positiu, no? Mentre que si el que se sent a la família, com que estic sola i m'has deixat sola, clar, llavors aquesta criatura també diu, sola, llàgrimes, angoixa, tensió emocional, no? L'educació jo crec que és molt important a les escoles igual, no? Els ensenyem moltes coses als nens, però per què no tenir espais de soledat, no? De deixar-los sols una mica. És segurament un dèficit d'aquest èmfasi que et deia dels pèndols, no? Del nostre context, doncs, deixar les persones que una mica es topin, no? Amb el repte d'haver-ho de fer sol, del no te'n surts, del batallar una mica amb aquestes dimensions. D'això s'educa també, s'aprèn.